Jo soc la Gina, soc dinamitzadora del Centre Cívic Casa Groga, un dels equipaments del districte d'Horta-Guinardó, organitzadors d'aquest acte de dona. Cada any organitzem un acte conjunt, un acte unitari de dona, i enguany, amb això del Covid, l'hem hagut de dividir en dues parts. Per una banda hi ha l'espectacle que es veurà aquí en el Centre Cívic Guinardó, que es diu Històries volades. Hola, bon dia. Jo soc Alba Millaruelo, però avui em convertiré en Amèlia Earhart, aviadora. He creat aquest espectacle, de fet el vaig crear durant el confinament, amb les coses que tenia per casa. Avui estic aquí també perquè em van demanar que dins d'aquest espectacle, que són contes inventats, en creés un sobre la democratització de les cures, que és la temàtica que ha triat l'Ajuntament de Barcelona per treballar sobre el Dia de la Dona. Espero que us agradi. Moltes gràcies. S'ha treballat amb dos grups classe de l'Escola Coves d'en Cimany i amb el grup de grans de la Ludoteca Casa Groga, i aleshores s'ha construït un rap i una coreografia. S'ha fet en 3 sessions. A la primera s'ha treballat el tema de les cures, que és el tema d'enguany del Dia de la Dona, i amb aquesta informació s'ha fet una segona sessió amb les Clica Pica, que són un grup de noies que ens han ajudat a crear un rap, la lletra d'un rap. Una tercera sessió amb la Jimena, on s'ha muntat una coreografia. Soc el Bruno, de l'Institut Coves d'en Cimany, mestre i tutor de 6è de primària. Com podíem aportar el nostre granet d'arena a empoderar a les nenes, que són realment les verdaderes protagonistes, i a més que el tema de referència sigui una miqueta aquella visió de les cures o aquell rol més d'ajudar, a través d'una proposta que ens van fer les Clica Pica d'elaborar i crear una història de rap, però no qualsevol, sinó a través d'unes rimes que tinguessin un rerefons social, i en aquest cas, com us havien comentat, el tema de les cures. Van venir un grup de noies que jo no coneixia de res, que era Clica Pica, i ens van proposar fer una activitat de rap. Van venir diverses noies a ensenyar-nos el rap, d'on ve, d'on prové, i les seves característiques. Esto viene de poesía. Vale? Dos formes perquè entengueu que si ho feu així us surt així, genial. Cuando rapeamos vamos haciendo encajar lo que decimos con esa base rítmica, ¿vale? I van fer una cançons de rap, frases, i vam juntar les frases i vam crear una cançó de rap. Cadascú va dir coses com que per ells que sí significava que és la cura y todo això. Elegir palabras que estuvieran un poco relacionadas a lo que habéis trabajado con el tema de los cuidados. Defensar. I al final una persona de cada grup va cantar una part del rap. Una chica está sola y la voy a animar a mirar, a escuchar sus problemas del día a día. Mi regalo para ti es que aprendas a amar, porque si no lo sabes hacer, no tienes ninguna humanidad. Esta vez te tendré que escuchar para poderte entender y ayudar. Ojalá te pudiera acompañar, pero los dos sabemos que solo te puedo motivar. Hola, me llamo Jimena Fernández, soy nacida en Ecuador, pero llevo aquí en el Carmelo desde los 11 años. Después de que hayan hecho el rap,
con las clicapicas, pues cogimos la base e hicimos pues una coreografía de un minuto más o menos y lo dividí como en 7/8 para que así vayan, pues sea mucho más fácil para enseñar, y entonces íbamos de 8 en 8 aprendiendo los pasos. Amb la Jimena estàvem fent amb el rec que havíem fet els pasos de ball. Fueron súper rápido, lo pillaron a la primera, así que muy contenta de la coreo que hicimos. A mi em va agradar molt. I tu puc confirmar que jo vaig ser el que millor balla. O no? No, no, no. 3, 2, 1 y 1 y 2 y 3 y 4, 1 y 2 y 3 y 4. Yo creo que es muy importante de que se vaya trabajando desde pequeño ya el tema de la igualdad, el tema del feminismo, el tema pues social, ¿no? Me gusta de que me llamen y me digan, pues mira, participa en este proyecto que es muy bonito y que deja huella, quieras o no, deja huella a estos niños. Así que ojalá podamos hacer cosas así, muchísimas más, ¿no? Saben todo lo que he pasado, pero bueno, de pequeña la soledad te da mi veneno. Aunque la esperanza de subir a la pirámide, mi zona de fuerza para que nadie me pare. Oh. Pero esta vez te tendremos que escuchar, porque hoy me toca infundir tranquilidad y paz. Si estás solo te protegeremos y te escucharemos para que no dejes de brillar. Una amiga estaba llorando y le voy a ayudar. Una chocolatina y un abrazo, seguro que la va a tranquilizar. Le regalaré mi ayuda y mi gran amistad. Desde ese día seguro que mi amiga de alma siempre será. ¡Guasa!